Lluna llunera que surts a la nit, ens il·lumines per fer clic. Lluna pruna, quan ets nova no t'estimo, quan no et veig em sent trist. Et necessito per abraçar-te, com t'estimo! Lluna redona, ets una boia, lluna que brilla, il·lumina la meva vida. Quan ets plena, et mir com una meravella, lluna petita, ets preciosíssima, i ets la millor perquè il·lumines el meu cor. Cada nit et veig, lluna, brillar, igual com les estrelles cantar. Que guapa ets, m'encantes, lluna lluneta. Lluna bonica, sempre t'estimen, amb un coret que il·lumina tothom. Quan és de nit te veig lluna plena i m'encanta que estigui lluna plena. Lluna lluneta, tan preciosa com ets, et volia dir que quan ets plena, ben plena que estàs. Quan ets minvant, et vas a dormir. Quan nova ets, no puc fer un bon dibuix per regalar-te'l sense color. Quan ets creixent, m'agrada estar molt content, com també a totes les fases. No sé com podria viure sense una bona amigueta, lluna lluneta. Lluna lluneta, cada dia penso en tu, tan redoneta com la pruneta i tan clara com la llum. Cada dia i cada nit penso en tu, lluneta, amb les teves faces lunars, tan boniques com les estrelles. Cada dia penso en tu i m'agrada molt jugar amb tu, t'estimo, lluneta. Si ets creixent o minvant, tant me val. Quan ets plena, ets el món universal. Et veig totes les nits, menys el pitjor dia per a mi. Quan ets lluna nova, que no et veig per la nit. Lluna guapa, et menjaria com un menja el seu menjar preferit. Ets tan blanca com la neu, cada nit et veig, menys quan ets nova. Adéu, lluna, sempre t'estimaré. Lluna, ets la més preciosa. Estic pendent de les teves quatre fases. M'agrada jugar amb tu. Cada nit em fas del descans. T'apunta la meva llista. Diuen que ets mentidera, però jo troc que no. Ets la meva amiga i sempre ho seràs. Lluna lluneta, ets tan bonica i mira, ets tan guapa en plena com en creixent, te veim des de llevant i te'n vas per ponent. La lluna, de vegades taronja, vermella, blanca, redona, tan bella com una rosa, sempre corrent per alcançar-nos. Lluna, amiga meva, mai te'n vais de la nit. La senyora lluna, amiga nostra, la veig quan reflexa el sol. La lluna aferrada a nosaltres, com una roca.
i una lluneta, igual de bonica com la nit. Cada dia et mir i de cada vegada ets més bonica. Et mir amb alegria i sé que tu me mires cada dia. Lluna, lluneta, m'encanta com ets. Amiga lluneta, pruneta, ets una de les millors amiguetes de la meva vida, a la teva vida. Lluneta, ets tan fresca com una pruneta congeladeta. Ets bonica com una oliveta i t'he de dir adéu. La lluna és molt bonica, tant com les estrelles que brillen. Cada nit que et veig pens que ets de bonica, però quan ets lluna nova estic trista perquè no et veig.